resoldre problemes reals mitjançant la investigació científica. En l'objectiu d'acostar aquesta idea a la ciutadania, s'ha instal·lat a l'estació intermodal de Palma una mostra amb una vintena de panells informatius sobre diversos projectes científics que es desenvolupen en col·laboració de la UIB. És només una de les moltíssimes accions que s'han preparat per celebrar la Nit de la Recerca, una jornada a la qual s'adhereixen més de 340 ciutats europees i que arriba també a cada una de les illes del nostre arxipèlag. Tot per donar visibilitat a la tasca que desenvolupa la comunitat científica i que tant ha posat en relleu la pandèmia de la Covid-19. Sempre és necessari atracar a la societat la recerca, però no només i també pel tema de la vocació, sinó també per les complicitats i la generació de massa crítica a l'hora de prendre decisions com a societat. Jo crec que aquest és un punt fonamental, és disposar d'una massa crítica que després mos doni de força demogràfica. Visitar la llotja de Palma, el vaixell de l'oceanogràfic del Sistema d'Observació i Predicció Costaner de les Illes Balears, participar en una gimcana pel Museu i la Necròpolis del Puig dels Molins a Eivissa o conèixer els resultats dels programes de seguiment científic de l'Estació d'Investigació Jaume Ferrer a la Mola, Menorca. Tota l'oferta d'activitats per aquesta Nit de la Recerca la trobareu al web nitdelsinvestigadors.cat.